tenim un gran esdeveniment, que és l'Andorra Sax Fest, i per celebrar-ho vam pensar des de la Fundació Onca regalar una peça d'obertura, una fanfara. En aquest cas, una fanfara normalment és una peça curta que serveix per rebre algú, inaugurar alguna cosa, i hem fet aquesta peça que té tres components. Primerament, modernitat, perquè Andorra Sax Fest és modernitat, després el saxo, a l'orquestra hi he posat saxos per reforçar aquest concepte, i llavors té també el concepte d'andorranitat, perquè ja volia que tingués denominació d'origen aquesta fanfarra, i llavors he utilitzat temes andorrans, alguns tradicionals, per donar el contingut melòdic en aquesta fanfarra, tot i que alguns estan molt amagats, però hi són presents. Enguany és un any de celebracions, ja l'altre dia vam celebrar el 30 aniversari de la Constitució, nosaltres també fem 30 anys amb l'Onca, Andorra Sax Fest fa 10 anys, i realment són bons moments per parar i dir, ostres, el que s'ha fet. I sens dubte la trajectòria de l'orquestra estem molt orgullosos de 30 anys de música al servei del país, i l'Andorra Sax Fest amb 10 anys hem fet una crescuda impressionant, que en el món del saxo és dels esdeveniments més importants que hi ha a tot el món. Per tant, sumant les entitats que en aquest cas fem aniversaris, crec que tirem endavant la cultura del país.